estricte, la veritat és que no, perquè m'he sorprès pràcticament de tot, però per fer una valoració de la xerrada trobo molt bé que es facin coses així perquè és com més proper, és un cercle més tancat i et proporciona que tu puguis prestar-hi més atenció i crear més interès. Vull dir, pots preguntar el que vulguis, que et resolen el que vulguis i t'ho expliquen i t'ho tornen a explicar i és algo que és molt maco per aprendre i per tenir un grup de persones amb qui compartir això. Què és el que diferencia l'ésser humà dels animals, que no és més que preguntar-se per la humanitat de l'home? És tan senzill com això? Les tribus de ximpancers que podien arribar a fer un assassinat premeditat del líder d'una altra tribu o d'una altra tribu que solucionava tots els conflictes amb relacions sexuals, per exemple. Ha dit moltíssims exemples de molts animals i ha estat molt interessant saber doncs, com és el seu comportament i com s'assembla al de nosaltres. Jo sóc en Ferran i sóc més de ciències. Jo sóc l'Oriol Masset i sóc més de pensament. Jo sóc la Tània i sóc més de ciències. Jo sóc l'Ainé i sóc més del bàndol de filosofia. I jo sóc la Marina i sóc més de ciències. Potser l'objectiu fonamental de l'activitat era allò que s'anomena fomentar l'esperit crític, no? D'això se'n parla molt i el pots fomentar de moltes maneres diferents. La idea sorgeix des de l'assignatures d'un perfil humanístic en què es plantegen què és allò que ens fa humans i com que sempre ens ha de treballar de forma transversal vam buscar com des de la ciència també podíem respondre a aquesta pregunta. Un grup d'alumnes que ja sabien què anaven a fer i disposats a pensar amb llibertat. I dos professors disposats a fer el mateix des del seu coneixement. És una bona combinació perquè els alumnes aporten la innocència del voler aprendre, el neguit, i això és indispensable perquè sorgeix alguna cosa així com el saber, i els dos professors que porten doncs, l'experiència, els anys, clar, són més grans, i la saviesa. Sobre què era que ens feia ser humans, i un t'ho explicava des d'aquest punt de vista filosòfic i l'altre des del punt de vista biològic. I a nosaltres ens interessava veure què es diu des de la biologia amb rigor, pel que fa a la distinció animals-humans, i ens interessava també amb el mateix rigor que es pot dir des de l'àmbit del pensament. I ha sigut molt bonic, la veritat. Doncs a mi el que m'ha sorprès ha sigut més el de la bactèria que pot menjar plàstic. Demostra, per tant, que era un espai necessari, que ells ho valoren molt positivament. És curiós que una bactèria hagi evolucionat per poder menjar aquest plàstic. O sigui, he vist millor el que volia dir en Nacho perquè sóc més de ciències i... Els humans som un animal més a nivell biològic. El que sí que podem buscar és aquella singularitat, aquelles particularitats. Aquella visió més filosòfica ens permetia buscar un punt d'especialització, però sempre considerant i no obviant que som un animal més en la fita evolutiva. No, ja està bé. Vale, chao. Voy. Bye bye. Gràcies. De hecho, sí.